La ciberseguretat és la seguretat en general en tecnologies de la informació i vol dir això, no? Seguretat a internet, bàsicament. En totes les coses que tenim internet, siguin ordinadors, mòbils, tots els actius que tenim agrupats dintre la xarxa. El que estem protegint és les dades que nosaltres a través de l'ordinador tenim connectades a la xarxa. I les dades vol dir no només els recursos que hi tenim, no? Que poden ser doncs, bueno, tota la informació, no? Informes empresarials, dades personals, dades bancàries, no? Que podem guardar en fitxers nostres, però també els recursos aquests són doncs, les dades, les credencials que, amb les que accedim a vegades a una pàgina web, no? o a un banc, no? o també els contactes que tenim, no? És a dir, quantes vegades ens connectem al dia, amb qui ens connectem, quines relacions tenim, quins vincles, no? Amb empreses o amb amics tenim. Quants d'aquests atacs que van dirigits contra una empresa al final tenen èxit? Bueno, tenim dades que diuen que el 84% de les empreses en l'últim any han estat atacades. I aquesta xifra segurament és més alta perquè moltes empreses al final no volen dir que han estat atacades perquè això té una implicació al final en la visibilitat que tens de cara als clients, no? És a dir que t'han atacat no és mai bo. La llei, mica en mica, es va adaptant als nous temps i té més consciència dels riscos de privacitat de les dades i de la seguretat que s'ha d'incorporar a les dades, no? I sí que van sortint lleis que obliguen a les empreses a ser més curoses en tot això. De totes maneres, hem de tenir en compte que les lleis sempre van una mica per darrere de la tecnologia, perquè fins que la tecnologia no està a punt i no la fem servir, no hi ha llei que valgui, no té molt sentit. Per això sí que és important tenir lleis i sí que és molt important la regulació, però també és molt important nosaltres, com a usuaris, com a individus que tenim dades, ser conscients del que estem fent en cada moment i tenir polítiques personals també de protecció d'aquestes dades. Cada vegada més veiem que les empreses tenen aquesta consciència de no només gestionar la part informàtica, sinó gestionar-la amb seguretat, no? I sí que nosaltres, per exemple, aquí, no, que tenim el programa de màster de seguretat, veiem que és un programa que té molt èxit, que tenim estudiants i que, a més, per darrere les empreses ens demanen necessitem aquests estudiants, no? De fet, es diu que a nivell de la Unió Europea, des d'ara fins al 2020, es necessitaran 300.000 professionals en aquest sector de ciberseguretat, no? De perfils especialitzats en seguretat de les tecnologies de la informació. És una cosa que ens diu que sí, que cada vegada hi ha més consciència i evidentment la consciència fa que hi hagi més necessitat de professionals.